No es una estrategia creativa, no es una estrategia pensada, reflexionada. De març, crec que un altre dels eixos que ha de configurar l'estratègia de l'esquerra independentista precisament passa per una defensa inequívoca de la igualtat, no? I en aquest sentit doncs, us convidaria els que pugueu a participar a les mobilitzacions que la mateixa esquerra independentista ha convocat el 8 de març a Lleida. Un altre, atenent a la situació econòmica que hi ha, doncs, que hi ha d'haver un compromís inequívoc en la lluita contra la situació precària a nivell econòmic per la qual passa bona part de la classe treballadora d'aquest país, i per tant això va intrínsecament lligat a aquesta voluntat de construir un nou model social, i crec doncs, que aquest és un compromís que l'esquerra independentista no pot eludir.